Red Eléctrica ja ha posat en tensió el tram de la Mat entre Bescanó i Santa Llogaia d'Àlguema, fet que suposa que per les 110 torres d'aquest tram hi circula electricitat a 400 quilovolts. De moment està en fase de proves i faltarà esperar unes setmanes perquè es comenci a aprofitar l'energia. Pel tram de la línia de molt alta tensió entre Bescanó, el Gironès i Santa Llogaia d'Àlguema, a l'Alt Empordà, hi circula des d'aquest matí l'electricitat de 400 quilovolts, el màxim de tensió que hi ha a la demarcació. De moment es tracta d'una fase de proves i encara caldrà esperar unes setmanes per a poder aprofitar-ne l'energia. D'aquesta manera, l'electricitat transcorre per les 110 torres d'aquest tram per enllaçar amb el que ara fa uns anys es va posar en marxa fins a Bescanó, provinent d'Osona. El principal ús de la subestació de Santa Llogaia, per la seva banda, serà a partir de novembre, quan es preveu que estigui tot a punt per engegar l'estació conversora de la interconnexió amb França. Amb tot, encara no hi ha data perquè l'electricitat de la Mat comenci a abastir les llars de l'Alt Empordà, a falta d'una subestació que Endesa encara no ha començat ni a construir. El que sí que té data, al desembre, és la connexió amb la subestació de DIF, que donarà energia al TAP.